Per tant, aquesta responsabilitat ens porta a que haguem de cobrar les quotes. Per què hem de cobrar les quotes? Hem de cobrar les quotes i podem posar motius, com he dit, de responsabilitat perquè la nostra entitat pugui tirar endavant, motius merament econòmics i numèrics, que ja us explicaré més endavant, motius també des del punt de vista legal, la nostra responsabilitat com a junta directiva del Club Natació Sabadell ens obliga a fer el cobrament de les quotes per a garantir aquesta viabilitat econòmica de l'entitat, perquè els nostres estatuts així ens ho demanden, és a dir, la junta directiva ha de vetllar perquè aquesta viabilitat econòmica de l'entitat sigui real. No podem nosaltres prendre decisions que vagin en contra d'això, perquè això va en contra dels nostres estatuts i ens podria portar inclús a responsabilitats penals per la part de la junta directiva, no? Però nosaltres hem d'assegurar que els nostres ingressos mínims d'aquest període que està tancat, com a socis, em refereixo, siguin els suficients per mantenir la viabilitat econòmica i fer front als compromisos econòmics que tenim adquirits com a entitat. I aquests compromisos econòmics van en tot el seu ampli aspecte, començant pels propis treballadors, intentar mantenir els llocs de treball. Aquí també assumim una altra responsabilitat social molt important, és recolzar els nostres treballadors, com hem fet sempre al 100%, intentar mantenir el 100% dels llocs de treball, intentar mantenir la retribució d'aquests sous al 100%. Hem fet un ERTO, és ben cert, però nosaltres complementarem el sou fins al 100%. Però és que a part d'aquestes despeses purament, diguem, laborals, el club té moltes altres despeses. Com fem front al club? Com fa front normalment a aquesta situació? Bé, a través d'unes quotes socials i a través d'una venda de serveis. Aquesta venda de serveis, evidentment, és una activitat que hem tingut de parar al 100%. És una activitat que genera al voltant del 30 al 40% dels ingressos del club en un mes normal. Aquests ingressos desapareixen perquè no podem, no els tindrem perquè no desenvolupem, no donem aquests serveis, no en tenim cap de concreta, hem de tirar endavant amb els nostres recursos, però evidentment seguim treballant perquè això aparegui, no? Haig de dir que en aquest aspecte, a part de tot el que és el que puguin ser les ajudes laborals que hi ha els decrets del govern espanyol, nosaltres, com a junta directiva, porto molts dies en contacte, jo i molts companys, amb les autoritats del país, de Catalunya, parlant, buscant alternatives, buscant solucions, juntament amb altres clubs, per intentar buscar fórmules que ens ajudin també a mitigar aquest esforç econòmic que hem de fer entre tots, no? Haig de dir en aquest aspecte que possiblement, i així i ho sé i perquè ho estem treballant amb les autoritats esportives i del país, intentarem buscar solucions que recolzin aquesta càrrega econòmica o que disminueixin aquesta càrrega econòmica pel nostre soci. I hi ha en marxa ajudes fiscals que creiem que poden ser molt bones, que ens poden portar a situacions doncs, que la càrrega fiscal pel soci durant aquests dies que no hi ha activitat, per dir-ho d'alguna manera, a les nostres instal·lacions, li puguin representar una menys despesa o una menys, diguem, càrrega econòmica. Ajudes fiscals que poden anar encaminades a deduccions a les quotes de l'IRPF en virtut de les quotes socials que es puguin arribar a pagar amb entitats com la nostra, no? Que recordem que som una entitat sense ànim de lucre i d'interès públic, no? Us haig de dir que aquest dijous, doncs, en col·laboració, el club col·laborarà una vegada més també amb tota aquesta emergència, i col·laborarem amb l'equip d'investigació de l'Hospital de Can Ruti, de l'Hospital d'Esmans Trias i Pujol de Badalona, amb un dels estudis que estan fent, encapçalats per l'investigador Oriol Mitjà, sobre les noves teràpies o buscant noves teràpies que ajudin a mitigar doncs, l'efecte del Covid-19. No? Dintre d'aquest estudi doncs, ens han demanat part de les nostres instal·lacions i cedirem tot el que és el pàrquing del carrer Montcada i la nau de Cademés amb les seves instal·lacions bàsicament de vestidors i sales de reunió que tenim allà ubicades, perquè a part d'aquest assaig, doncs, utilitzar aquestes instal·lacions doncs, per fer els mostrejos i els testejos doncs, similar als procediments que hem vist inclús per la tele doncs, en altres països, aquests tests que es fan doncs, que la persona o pacient arriba amb el cotxe i sense baixar del cotxe el personal sanitari s'adreça amb ells, els fa la prova del test. L'ERTO s'ha aplicat amb la mateixa mesura a tots els professionals. Només hi ha hagut distinció en funció de la seva posició o de la seva feina. Què vull dir amb això?
L'ERTO ha afectat el 100% de la plantilla professional del club, des d'aquí ja, des dels tècnics de manteniment fins als tècnics esportius i els esportistes d'elit. A tothom se'ls ha aplicat més. Hi ha hagut, crec que són 24 treballadors que no estan afectats al 100%.